Triticum és una empresa que es dedica a fer pa per alta gastronomia des de fa 8 anys i ho fem amb un procés d'elaboració el més artesanal possible, però a la vegada intentant que la industrialització també hi formi part d'una manera important, utilitzant el sistema del precuit i ultracongelat per distribuir pa als restaurants a nivell nacional i internacional. Jo sóc forner de 5a generació i en principi em havia dedicat a tot el tema de formació i assessorament durant els meus primers anys i conjuntament amb el meu soci, el Marc Martí, fa 8 anys hem decidit que al món de l'alta gastronomia li feia falta un producte a l'alçada dels seus plats. I va ser quan vam muntar aquesta empresa, vam començar amb una nau aquí al polígon de Cabrera i a dia d'avui tenim 3 naus i 30 treballadors intentant fer possible fer aquests pans per aquests grans restauradors. Bàsicament el que podríem dir que destaca Triticum en comparació amb altres forns és que intentem ser molt rigorosos a l'hora de fabricar els nostres productes, de tenir una qualitat molt alta i sobretot conèixer molt bé els nostres clients finals per poder-los donar aquests productes especials per ells. Nosaltres el pa el veiem en un moment molt dolç. Creiem que els forners, no només nosaltres, sinó hi ha una gran quantitat de forners que hem tornat a saber gaudir de fer pa, de no fer com es feien als anys 70-80, que era fabricar molts i molts i molts quilos de pa, sinó tot el contrari. Potser les fabricacions han minvat una miqueta, però la qualitat s'ha multiplicat per 25. Intentant utilitzar farines ecològiques, fermentacions molt llargues, ferments naturals, i veig el pa en un moment amb auge. Dintre de Triticum fem molta varietat de productes, ens agrada treballar molt simplement amb farines, amb ferments naturals, però sí que és veritat que per certs clients fem pans relativament especials. Potser el que seria més mediàtic seria el pa de vi que fem pel celler de Can Roca, que el fem exclusivament per ells, amb un vi de l'Alt Empordà.